Hola, què tal? Gràcies, eh? Com que t'he de donar 5 euros? Bueno, després parlem. Aquí tothom vol cobrar. Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada a Roses. Li estic trobant gustillo això de fer ressenyes des de la platja o des de Roses amb el mar de fons. La veritat és que és molt bucòlic i tot molt, molt bonic. I ho he fet expressament perquè el llibre que avui vull parlar és Un cuento perfecto, de l'Elisabeth Benhamet. I és una història d'amor. Eh? Oh, l'amour, l'amour, oh, chérie. Je t'aime, je t'aime, oui, je t'aime. Nois, jo no pensava mai que faria una ressenya d'un llibre d'aquests així romàntics i nyonyos, però sí, ha arribat el dia que mira, que m'ha tocat. Això és com la loteria. De vegades, pues mira, sempre toca, si no un pit una pilota. La vida és una tòmbola, tòmbola. I bé, què puc dir d'aquest llibre? La veritat és que és una història, podem dir que és una barreja de 50 sombres de Grey amb Sexo en Nueva York. És una cosa que fa bastant sovint aquesta autora madrilenya, que la veritat és que m'ha sorprès bastant i és un llibre que denota certa maduresa respecte als seus primers llibres. Sí que és veritat que aquest és el primer llibre de Benhamet que he llegit i després m'he atrevit a llegir el seu primer de la Valèria i m'ha sorprès a posteriori, perquè en el primer moment vaig pensar quina merda de llibre, que mal escrit que està, però me n'he donat compte al llegir el seu primer llibre que encara es pot escriure pitjor. Però deixant això de banda, el relat de la història us el resumiré molt fàcilment. És noia rica coneix noi pobre. Ja està. No, no té més, no espereu més. És a dir, es podria donar més detalls. Eh? Ella es diu Marga, el noi es diu David, i ella doncs és propietària o treballa per una companyia familiar d'hotels, una cadena hotelera, i ella és un pobre desgraciat que treballa en un bar de copes. Val? A partir d'aquí ja no us diré res més perquè crec que l'heu de llegir. I aquí està la gràcia, que crec que l'heu de llegir. Perquè tu pots dir, hòstia, però això no sona gens apassionant, i tens raó, probablement no és apassionant. M'ha despertat aquelles sensacions, m'ha despertat aquells sentiments que feia molt de temps que no sentia. I és aquella sensació de conèixer algú i penjar-te d'aquesta persona. I després de penjar-te d'aquesta persona, te'n dones compte que ja no és només una atracció física, sinó que també t'hi estàs enamorant. I tens aquella guerra interna que dius, sí, m'agrada, però no estic enamorat d'ella. No, és només un rotllo. No, això quan s'acabi l'estiu, s'acabarà. I t'enganyes a tu mateix. I aquest llibre va una mica d'això, d'aquests sentiments que creixen a dins nostre i que de vegades no volem que creixin, però no podem fer-hi res per evitar-ho. És un llibre bastant divertit, hi ha molt de diàleg, està ben aconseguit. Els diàlegs sí que la Benhamet els treballa bé i són molt realistes, i això és d'agrair. I també fa referències musicals. De vegades estàs llegint el llibre i dius, ostres, està parlant d'una cançó en concret, i te'n vas a buscar la cançó i te l'escoltes i dius, ostres, doncs és veritat, aquesta cançó aquí hi encaixa. I llavors té escenes de sexe. La veritat és que em va sorprendre molt trobar-me amb escenes de sexe tan explícites en el llibre. Come on, baby, come. Come. Però per als que sou seguidors de Benhamet i heu llegit els primers, com els de la Valèria, us he de dir que el nivell de sexe l'ha reduït i l'ha retallat bastant, l'ha retallat molt. No és com abans, que era cada capítol un polvo i sempre ella orgasmava i allò era, vamos, un espectacle de llums i de color. És bastant més moderat i això ho fa més realista, tot plegat. Podríem dir que Benhamet, en aquest últim llibre, Un cuento perfecto, ha aconseguit aquella dosi de realisme que li faltava en els seus anteriors. I probablement això també és degut a que ara ella doncs, té una editora. No ens oblidem de que els primers llibres de Benhamet els va editar ella mateixa i els va publicar a Amazon sense passar cap filtre més enllà de les seves amigues. I ara, que està en Penguin Random House, veiem que hi ha un treball al darrere. Hi ha hagut correccions, segurament ha dit que retocar algunes coses i els ha tingut que canviar. I això queda palès en el seu treball i la seva obra. La meva puntuació seria de 3 estrelles i mig sobre 5, que considero que és bastant per un llibre d'aquestes característiques. I una vegada més, és un llibre de 600 pàgines que passa molt ràpid, és molt entretingut, és un llibre per d'estiu també, per emportar-vos aquí a la platja i passar una bona estona. És un llibre que segurament per gent com jo, que fa molt de temps que no sap què és o desconeix o troba a faltar aquesta sensació d'enamorar-se d'algú, aquest llibre t'ajuda a recordar-ho i t'ajuda a viure-ho.
i els acabes agafant molt de carinyo amb els personatges. Al final també és quelcom a tenir en compte, perquè no us deixarà indiferents. Al final no us puc dir exactament què és ni com serà, però el que sí que us puc dir és que si sou gent que us agraden els finals tristos, o bé sou gent que us agraden els finals alegres, us agradarà. A tots dos. I poder, quan ho llegiu, m'entendreu el perquè. Bé, doncs no m'enrotllo més. Crec que no hi ha molta cosa a dir d'aquest llibre. Aquí la veritat és que s'hi està superbé. És una meravella poder viure en un lloc com aquest. I quan dic en un lloc com aquest, em refereixo a Catalunya i a la província de Girona, i més concretament a l'Alt Empordà. I poder fer una ressenya amb la posta de sol és meravellosa. Jo ara se me'n va la gent que m'han tirat el micro i que els devia 5 euros. Ho he fet expressament, n'he allargat més perquè ells ja decidissin fotre el camp i deixar-me aquí sol. I m'he estalviat 5 euros. És que, escolta, avui en dia no pots ni demanar un favor, que la gent és que et demanarà un ronyó al final. Bé, gràcies per escoltar-me i espero que us hagi servit d'alguna cosa aquesta ressenya. I ens veiem a la propera, que no sé on serà. Poder la faré a Girona davant de la catedral, poder la faré davant del pont de Besalú, com havia dit el primer dia, no en tinc ni idea. Però bé, ens veiem a la propera.